T'has sentit frustrada pensant que passes més temps gestionant expedients que estan amb joves? Et sents sobrepassada? Sents que tens moltes demandes i pocs recursos per a gestionar-les? Sents que els teus i les teves caps no reconeixen ni valoren la teva feina? Les professionals de joventut tenen una situació particular i peculiar. Comparteixen algunes de les pressions i dificultats de moltes de les professions socials. Però l'escàs reconeixement social i professional, la seva inestabilitat laboral i salarial, un bagatge formatiu molt dispar i la poca importància que sol donar al treball en joventut en les mateixes institucions on treballen afegeixen uns elements de malestar que els són propis. Quines són les fonts de malestar de les professionals de joventut? Dividim aquestes en dos grups, els factors interns i els factors externs. Dins els factors interns trobem la confiança i seguretat en la pròpia capacitat professional. De vegades podem tindre dubtes sobre si som capaces de fer bé la nostra feina. Això pot provenir de la dificultat de la feina. Treballar amb persones joves és complicat i podem tindre por a no fer-ho bé o a no tenir suficient formació en alguns temes. La distància entre expectatives i resultats. Pot ser no hem fet un bon càlcul d'allò que podem aconseguir amb els recursos que tenim i sentim frustració per no assolir els objectius que voldríem. I la dificultat de fer comprendre la nostra figura professional. Molt sovint no s'entén i, en conseqüència, no és valorada per part de la resta de professionals o dels nostres caps. També trobem la comprensió del rol i dels límits professionals. De vegades podem no tenir clar quin és l'objectiu de la nostra feina. Hem de fer una mica de tot, tenim encàrrecs contradictoris, costa trobar la nostra veu en el treball amb altres professionals. Podem experimentar desorientació, no tenir clar l'objectiu ni el sentit de la feina i tampoc tenir clars els límits de la figura professional pel que fa al que es pot fer en realitat. De vegades oblidem que no podem ser superheroïnes, ni salvar els joves, ni aconseguir grans resultats amb molts pocs recursos i, sobretot, amb marcs temporals molt curts. I a més, cal parlar de la gestió de les emocions. Treballem amb persones, creem relacions i vincles i això no sempre és fàcil. És complicat gestionar correctament les emocions que s'associen al vincle amb les persones joves i la nostra posició professional en un entorn molt carregat emocionalment. A més, en alguns contextos pot ser difícil gestionar correctament els vincles i les relacions amb els companys i companyes, especialment en situacions jeràrquiques diferents o bé si no valoren el nostre rol professional. Pel que fa als factors externs, en primer lloc trobem les jerarquies. Podem sentir una pressió externa de caps, regidores, de l'Institut Valencià de la Joventut, que ens causa malestar, indicacions poc clares, encàrrecs que no entren en la lògica del projecte, prioritats no compartides. I a més, podem sentir que els nostres caps no comprenen la nostra figura professional ni la feina que fem. També cal parlar de les condicions laborals. Hi ha molta feina per als recursos horaris disponibles, la inestabilitat laboral i salarial que vivim i la inexistència de plans de carrera. Els recursos insuficients per al projecte que voldríem fer o que se'ns demana, i la solitud amb la que treballem. En molts casos treballem soles i amb poca col·laboració amb altres àrees. Òbviament, hi ha la burocràcia. Ens trobem amb obstacles permanents a la nostra feina per part del sistema burocràtic, intervenció, secretaria. Passem hores i hores dedicats a la burocràcia i no al treball amb joves. I també hem de fer front a la poca consideració social de la professió. Per desgràcia, treballant en l'àmbit de la joventut és fàcil sentir-se subestimada professionalment per l'entorn. Necessitem fer un canvi i afrontar aquestes fonts de malestar. Podem fer-ho en 5 àmbits. El primer àmbit és reconèixer i analitzar. Hem de ser capaços d'identificar i reconèixer el malestar que ens afecta i les seves fonts, expressar-lo i actuar proactivament per reduir-lo. Què ens pot ajudar? Per exemple, fer formació en l'anàlisi de les limitacions i dificultats de la professió i la necessitat de cura com a professionals. No sempre és fàcil, però també és necessari tindre una bona gestió de les emocions. Ens pot ajudar a formar-nos en gestió emocional i augmentar la nostra resiliència. Cal diferenciar entre allò que depèn de nosaltres i allò que no, i aprendre dels nostres límits com a professionals. Idealment, hauríem de tindre una figura de supervisió que ens ajudés a treballar el contingut emocional de la nostra feina. En tercer lloc, hem de procurar gestionar el temps adequadament. Tenim moltes tasques i molt poc temps. Hem de fer únicament allò que podem fer amb el temps que tenim i no més. No ens hem de sentir culpables per no fer-ho. És important tenir una bona planificació i periòdicament necessitarem aturar-nos, reflexionar, analitzar i avaluar allò que fem.
Això també forma part de la nostra feina. El quart àmbit és la professionalitat. Perquè fa les dificultats de la professió ens pot ajudar a intentar aconseguir un bon equilibri entre allò que voldríem fer o que se'ns demana i allò que podem fer realment amb els recursos que tenim. I també entre allò que ens obliguen a fer i allò que pensem que cal fer. Hem de ser assertives, dir no quan calga i demanar els recursos necessaris per a fer bé la nostra feina. A més, és necessari tindre clar el sentit i la importància de la nostra feina i exigir respecte i dignitat a la figura professional. Hem de poder defensar i comunicar eficaçment els nostres plantejaments tècnics i renunciar a imatges salvadores o de superpoders. I finalment, cal buscar el suport mutu de la xarxa de professionals. Ens pot ajudar molt buscar i trobar el suport col·lectiu institucional dels i les professionals del nostre sector i de la resta de professionals de la xarxa i exigir col·lectivament un bon tracte laboral i professional. És important treballar en equip en xarxes transversalment amb una alta autoexigència de qualitat, compartir i co-crear coneixement i intel·ligència social, participar en la recerca. Com hem vist, els professionals de joventut i les intervencions que desenvolupem som els actius més valuosos dels nostres serveis. Ens enfrontem cada dia a moltes tasques, demandes i emocions que són complicades de gestionar i ens confronten amb nosaltres mateixos. Per això, les cures professionals són imprescindibles i han de formar part de la nostra pràctica professional.